El càncer colorectal és aquell tumor que apareix a l'últim tram de del tub digestiu, que coneixem com a intestí gruixut, i que diferenciem el que és el colon, que és la part que està més dintre de l'abdomen, del recte, que és aquella part que està dintre de la pelvis i que és l'últim tram. El càncer colorectal és el tumor més freqüent a la majoria de països desenvolupats quan tenim en consideració homes i dones. Quan ens centrem en els homes, el càncer colorectal és el tercer tumor més freqüent, després del de pròstata o pulmó, i en dones és el segon tumor més freqüent després del càncer de mama. De manera que al voltant d'un de cada 20 homes i una de cada 30 dones desenvolupen aquest tumor al llarg de la vida. Els símptomes que ens han de fer sospitar que hi pot haver un càncer colorectal són, per una banda, que apareixi rectorràgies, que vol dir sang a les deposicions, de nova aparició i d'una manera persistent, la presència de un dolor abdominal, un mal de panxa que apareix de nou i també persistent, o bé la presència d'alteració del ritme deposicional. Això vol dir que la persona canviï el seu ritme d'anar de ventre i passi a tenir bé estrenyiment o diarrea també d'una manera persistent. La prova diagnòstica del càncer colorectal és la colonoscòpia. Davant de qualsevol símptoma que ens suggereixi aquest tumor, hem de fer aquesta prova, que implica introduir un endoscop per l'ano per veure tot l'intestí gruixut, detectar el tumor si hi és, i en última instància agafar biòpsies, que és el que en última instància ens dona el diagnòstic a nivell microscòpic. El tractament quirúrgic consisteix en eliminar, extirpar el tros del budell on està situat el tumor o la lesió que tenim que extirpar, i a més s'ha d'afegir els ganglis linfàtics que estan al costat d'aquest tumor, que són el que la gent diu els nòduls, perquè si nosaltres valorarem si aquests ganglis estan afectats, si tenim que després fer algun tipus de tractament de quimioteràpia o el que sigui. I ara, des de el que s'ha afegit, que són les tècniques que es diuen mínimament invasives, el que fem és que el postoperatori sigui molt més confortable pel malalt. Podem dir que aproximadament el 30% dels malalts se van d'alta abans de les 48 hores, amb un tractament que al costat d'aquesta cirurgia, que és programat d'una forma determinada. Això canvia radicalment el que el malalt pateix a l'hospital i, a més, canvia una cosa que penso que és molt important, que és la gestió hospitalària d'aquest tipus de malalt. Realment, li puc dir que el postoperatori d'un malalt amb una resecció colònica feta per tècniques mínimament invasives en aquest hospital, que és pioner en aquest sentit, realment no és una cosa que sigui molt, molt important per al malalt. No tots els pacients amb càncer de colon han de portar bossa. Dependrà molt en quina zona està ubicat el tumor. ¿Vale? Aleshores, depenent de quina zona està, hi ha bosses que es posen de manera temporal i d'altres que es posen permanents, i altra gent que no ha de portar bossa mai, en cap dels casos. Sí, el càncer colorectal es pot curar. Afortunadament, la majoria dels malalts es diagnostiquen en una fase temprana de la malaltia que permet que es puguin curar, o només amb cirurgia o amb cirurgia seguida a quimioteràpia. En aquests casos de malaltia localitzada, al voltant del 70-90% dels malalts es poden curar amb aquests tractaments. Sí que és veritat que una quarta part dels malalts es diagnostica en una fase més avançada, en la que no és quirúrgica la malaltia, i el que intentem és cronificar aquesta malaltia amb tractaments sistèmics, doncs ja siguin quimioteràpia o els nous tractaments, que el que permeten és que el malalt tingui el màxim de temps de vida amb la millor qualitat de vida possible. El càncer colorectal és un tumor que es pot prevenir. Per una banda, coneixem molt bé la manera en què apareix aquest tumor, la història natural. I la gran majoria de vegades apareix inicialment en forma d'un pòlip que és benigne i que al llarg dels anys algun d'aquests pòlips creixen i degeneren a un tumor maligne. De manera que hi ha molts anys que el càncer de colon inicialment és benigne, no dona cap símptoma, i la detecció en aquesta fase ens permet, si podem eliminar aquests pòlips, evitar l'aparició d'un càncer. El que els diem als pacients quan els acaben de diagnosticar és que és normal que tinguin uns sentiments com la por, com la ràbia, que es pensin que és culpa seva quan no és així. Aleshores, el que els diem moltes vegades és que no es preocupin, que hi ha tractaments, que hi ha una cirurgia si és necessari, i que sempre, en qualsevol dels casos, estaran acompanyats d'un equip tant de metges com d'infermeres que els ajudaran i que els acompanyaran durant tot el trajecte de la seva malaltia.